Que treus la roba, Martí. Tot a dintre, el cistell, tot el cistell. Molt bé. Més, treu més. Així. Molt bé. Així, sí. Tot a dintre el cistell, ben posat a dintre el cistell. Molt bé. Treu tot. Ja està, molt bé. Au. Porta el cistell a l'habitació. Ui, com pesa. Ui, com pesa. Ui, sí que pesa.